seu barri. Poble de Benimaclet és una associació cultural i per presentar-la ningú millor que el seu president, Pau Giner. Moltes gràcies, Vicent, per la presentació. Moltes gràcies perquè vull agrair-te que hagis vingut ací a presentar-nos avui l'extracte. Una persona que jo admire, ha escrit 2 llibres, 2 novel·les i una cosa molt treballadora i encantada que hagis acceptat la presentació. També agrair al Llard Cultural que ens ha deixat el local per a fer la presentació. Pues comentar-vos, en primer lloc, que el poble de Benimaclet és una associació cultural que va néixer en l'any 2016 per un grup de veïns de Benimaclet que volien recuperar la memòria de lo que va ser l'antic poble de Benimaclet. És una associació que està legalitzada i està en el registre d'associacions de la Generalitat Valenciana. Sabeu que Benimaclet és de fundació musulmana, que és l'antiga alqueria, que estava a prop de la ciutat de València i que quan la Reconquista se va produir la cristianització dels seus habitants i que durant tots aquests sigles, des de la Reconquista a ara, han vingut primers gent d'Aragó. Sabem que els primers repobladors són d'Aragó, en acabar migrant d'Occitània, sobretot fugint de les guerres que hi havia allí, de l'Horitzó, en el segle XVII i XVIII, i ja més modernament vingué moltíssima gent d'Aragó, de Castella i Andalusia, en els anys 50, 60, 70 del segle XX, i tots s'han convertit en uns benimacleters més. Però en els últims 40 anys una corrent despersonalitzadora així en Benimaclet, que aprofitant que no hi ha institucions pròpies ni associacions pròpies, intenten crear un nou Benimaclet sense tindre en compte tot el que ha sigut i la seva gent. No sé si recordeu el famós, que va ser una de les coses que va fer que començara el poble de Benimaclet, va ser una notícia que aparegué en el Levante en primera pàgina, on se deia que Benimaclet havia sigut el major prostíbul d'Europa, i aparegué en primera pàgina. En acabant se va saber que era un documental fals, però aquest documental seguís passant per internet i molta gent seguís pensant que és cert, que Benimaclet va ser un prostíbul. Però bueno, l'associació del poble de Benimaclet anem a intentar promoure iniciatives que busquen donar a conèixer la història, els personatges, el patrimoni històric, les tradicions, les notícies d'actualitat de Benimaclet. Sabeu que tenim un blog, que tenim una pàgina en Facebook, també tenim vídeos en YouTube, hem fet unes publicacions, havíem fet 2, un conte de Blasco Ibáñez que està ambientat en Benimaclet, també un sobre el bandoler de Benimaclet, i ara avui presentem aquests 2. Aprofitem per a convidar-vos a que vulgueu col·laborar en aquest projecte, podeu posar-se en contacte amb qualsevol de vosaltres o en el correu electrònic. Una vegada ja exposat el que és l'Associació Cultural Benimaclet, anem a passar ja als llibres. El primer llibre, el llibre Benimaclet, Poble de Poetes, té 2 autors, Cristóbal Cuenca i Pau Giner. D'este últim parlarem més avant. Ara ens anem a centrar en la persona de Cristóbal Cuenca. Cristóbal va néixer en Benimaclet al cop de començar la Guerra Civil, en 1936. Alumne de Carles Salvador, se va llicenciar en Dret per la Universitat Literària de València. Els seus inquietuds el portaren a treballar en el bufet d'advocats de Miguel Ramón Izquierdo. Va ser regidor del excelentíssim Ajuntament de València. Emprendedor incansable, va ser director i professor de diverses autoescoles en diferents poblacions valencianes. Sent vàries les generacions de benimacleters que se formaren en les seues escoles de conducció, arribant a ser president de l'Associació Valenciana d'Autoescoles, AVAL. Altra de les seues professions va ser la de gestor, desenvolupant el càrrec de vocal en la Junta Directiva
de l'il·lustre Col·legi Oficial de Gestors Administratius de València. Des de menut ha estat interessat en les tradicions del seu poble, tant les civils des del Centre Instructiu Musical, on ocupà la seva presidència durant 4 anys, com a les religioses, formant part d'una claveria i com a síndic de la centenària cofradia durant 8 anys. A continuació, anem a donar la paraula a Cristóbal Cuenca, que és el que ens exposarà el del seu llibre. Bona nit. Moltes gràcies, Vicente, per la teva presentació i altra vegada gràcies per l'assistència. A mi me passa que, com a tots, quan se fem vells, recordem la nostra infància. I jo la recorde en molt d'agrado. I sobretot el centre de Benimaclet, la plaça de l'església, els carrers de l'entorn, i passejar i a caminar per aquesta plaça a mi representa una significació molt important. Per què? Perquè a mi me pareix que Benimaclet naixé ahí, en el centre de la plaça, i va anar-se desenvolupant. I a més perquè en aquests carrers és on jo aprendi a jugar, on trobé els primers amics. I era per mi una satisfacció perquè estava al costat de l'església. Jo vivia en el carrer de l'Assumpció, en el número 8, amb els pares, i ahí és el record més gran que tinc. I jo me situo en aquest moment en aquesta part de l'església. Tanco els ulls i la meva imaginació i els meus records volen a la dècada dels anys 40 del segle passat. I veig els llocs de venda de llauradors en el mercadet i ho compare en el mercat actual dels divendres i el canvi és espectacular. De la venda dels productes dels llauradors, de les seues collites, de lo que tenien, hem passat a un mercat de tota classe de productes, tant de fruites i verdures com de tots els articles. I ja tenim una xicoteta conclusió. L'horta dels llauradors i Benimaclet sempre han estat presents. Benimaclet, l'home i la terra, són els seus protagonistes. Continue de peu en el centre de la plaça i novament la meva imaginació se centra en les cases que la rodegen. Veig la tenda vella, actualment el Glob, i girant sobre mi mateixa, en l'altra cara de la plaça, recorde la lletgeria de Rancapinos, de Pasqual Asensi, la carboneria de Mondragón, i en la cara sud, la carnisseria de Marcelí Giner, i ja quasi en el carrer de l'Assumpció, la tenda del Chocolatero. Així me detinc, perquè mira el piso de dalt de la tenda, ahí vivia Carles Salvador. Carles Salvador era el meu mestre d'escola, perquè en aquella dècada tots els xiquets anàvem a la que seria l'escola del govern, que estava situada en el pis alt de l'edifici de la cooperativa La Prosperitat. I dels mestres d'aquella escola era Carles Salvador, Don Carlos, com li dien en aquell temps. Ell era el meu mestre i convivia en el mateix carrer que jo. A eixir de l'escola coincidíem en el recorregut, ell a sa casa i jo a la carnisseria de meus pares. I entonces era una delícia la conversació. Parlaven en valencià, però aquest valencià que ell usava era un valencià clar, obert, s'entenia perfectament, ja que ell, com tots sabeu, és del barri del Carmen i la seva dona, Sofia de Benassal. Jo admirava el meu mestre per lo bé que ensenyava i perquè tenia la sort de parlar amb ell. També l'admirava perquè totes les vesprades, jo estava en la carnisseria de meus pares, ell quan acabava l'escola jo el veia passar en el seu abrigo i el seu capell cap a l'Horat Penat, on se reunia en altres poetes i lletrats valencianes escrivint i reivindicant la llengua valenciana. Precisament, darrere de la casa del Chocolatero està el carrer que en Benimaclet li s'ha dedicat a Carles Salvador, un carrer que va des d'ahí fins a Enrique Navarro. Estic en la plaça, però la ditxa,
i vaig caminant pel carrer Puçol i recorde el Bartur, la drogueria de Joaquim Buch, el local de practicidad de Joaquinito i en el cantó del carrer La Providència el fort de José Ros, avui Fort Cuenca. I arriba caminant fins a la tenda de Greses. I a continuació hi havia unes cases que se deien cases de volea que van tindre que ser derribades per obrir un carrer rotulat, com no podia ser d'altra manera, a nom d'un altre poeta de Benimaclet, que és el carrer de Poeta Sils. A Pasqual Sils no vaig tindre la sort de tractar-lo, pues va morir l'any 48 quan jo tenia 12 anys, però conec les seues poesies i sé del seu compromís en el valencià i les tertúlies literàries que en els anys 30 se celebraven en la seva casa del xalet de la companyia de tramvies on vivia. L'any 1998, en el 50 aniversari del seu decés, se li va tributar un merescut homenatge i se va adornar el ròtol del carrer que anys abans s'hi s'havia dedicat. I també se va celebrar un acte literari en el Centre Musical de Benimaclet on se declamaren diferents poesies del poeta que van ser molt aplaudides. Recórrec tot el carrer Asins i fins a plegar a una gran avenida. Se trata del carrer rotulat a nom d'un altre poeta de Benimaclet, Emilio Baró. A qui no vaig conèixer, pues ell va morir l'any 36, l'any que jo naixi. Però me consta les seues poesies que tenien molta qualitat i me consta també el seu amor per Benimaclet. Creue l'avenida, continua cap a l'oest i fins antes d'arribar al carrer, un altre carrer rotulat a nom d'un altre poeta Altet, que les seues poesies estan impregnades de valencianisme i que alguns poden conèixer, pues estan arreplegades en esta publicació que avui presentem. Però en este carrer hi ha un altre fet a destacar. Hi ha un col·legi Carles Salvador, el meu mestre, així en Benimaclet. I així, passant tants anys, continuen deprenent els xiquets i xiquetes de Benimaclet. Jo considero un segon homenatge a Carles Salvador. A més d'un carrer rotulat al seu nom, té també un col·legi en el seu nom, per a que no siga mai oblidat en el nostre poble. Així que hi ha una altra característica. Poesia i docència s'uneixen. Torne a l'avinguda d'Emilio Baró i me dirigeix en direcció a Alboraya i en creuar l'avenida Valladolid me trobe en un altre carrer rotulat a nom d'un altre poeta. Se trata del carrer Ricard Sant Martí, que encara que ell no va néixer en Benimaclet, sí que ho feren sos pares. Va desenvolupar la seva trajectòria poètica sempre en valencià i participar en molts events literaris. Una altra fila de cases més avant aplega a un altre carrer d'un altre poeta de Benimaclet, carrer Eduard Buil, unit a Benimaclet per llaços familiars, pues estava casat en una venia d'este poble de família molt coneguda, Amparo Hueso. Buil va estar molt vinculat a Benimaclet i encara que va viure molts anys de la seva vida a Casablanca, sempre que podia venia a estar en els seus i freqüentment col·laborava en les velades literàries i poètiques del Centre Musical de Benimaclet, en les festes de Santa Cecília, on a més de concerts i actuacions musicals sempre hi havia actes literaris on intervenia Eduard Buil. Vaig poder escoltar-lo personalment, declamant en entusiasme les seues poesies sobre Benimaclet, les seues festes, la seva banda de música. Ell cap d'any faltava el dia de Santa Cecília i a més en aquestes velades venia acompanyat de don Manuel González Martí, el director del Museu de Ceràmica Martí de les Augues i de l'eminent metge de Benimaclet, el Miren Saragossà. Les intervencions de Buil eren molt aplaudides i aclamades per tots els assistents, entre els que me trobava jo, pues jo tampoc ningú any faltava. Així també se produeix un detall, i és que entre el carrer Ricard Sant Martí i Eduard Buil se troba el patronat de la Joventut Obrera. És com si estos dos poetes se reuniren i abraçaren al patronato. Este patronato de l'important Benimaclet que desarrolla aquesta qualitat. I està situat entre els dos poetes. És com si pudieran abraçar-lo. I per mi també coincideix altra vegada. Poesia i docència se reuneixen en Benimaclet. Acabe el meu breu
caminata per el nord de Benimaclet i pel carrer Masquefa vaig tornant a la plaça i me trobo en una nova plaça on estigué l'antiga alqueria del Saco. I aquesta plaça se diu Plaza de Amparo Arce, una lluitadora veïnal i poeta, símbol i emblema de la generació actual. Amparo Arce, des de molt xicotet, la conegué, pues vivia molt prop de ma casa i en el carrer de la Providència hi eixien tots els xiquets i xiquetes a jugar i entre els que jugaven estaven els seus germans, que eren amics meus. I en acabant, ja de major, tingué l'ocasió de coincidir en ella en diversos actes, alguns en este puesto. Inicie la meva marxa des de la plaça per el carrer La Murta i me dirigisc hasta l'Horta. I apenas uns metros me creue en un carrer ample, una artèria de Benimaclet per la que passa l'autobús de MC. Se trata de un carrer rotulat en la memòria de Frederic Mistral. Frederic Mistral era un insigne poeta provençal, per tant francès, però era un gran impulsor de les llengües vernàcules i defensor de la seva utilització i que hauríem seguir parlant per a defendre la identitat pròpia de cada territori. Què millor lloc que Benimaclet per a que tinguera un carrer en València. A més, Frederic Mistral va obtindre el Premi Nobel de Literatura l'any 1904, tot un aconteciment. Segueix caminant per el carrer La Murta i me trobo en un altre carrer rotulat al nom d'un altre poeta. És el carrer Mestre Ventura Pascual. Sí, un altre carrer dedicat a un personatge il·lustre, millor dit, doblement il·lustre, pues igual que Carl Salvador era mestre d'escola i poeta. Ventura Pascual era mestre en Benimaclet a principis del segle XX i així va exercir la seva docència. Ventura Pascual era partidari, igual que Carles Salvador, d'impartir l'ensenyança en llengua valenciana, qüestió que defenia en ímpetu. I seguint per carrer La Murta, abans d'arribar a l'Horta, a la dreta, tenim un altre carrer rotulat a un altre poeta de Benimaclet, que a més també era mestre d'escola. És el carrer Prudenci Algón i Mateu, que compatibilitzava la seva vocació docent en la seva altra passió, la poesia en valencià. Va publicar numeroses poesies en les que participava en molts certàmens i publicacions festives i va ser també anomenat mestre en gai saber de lo Ratpenat. I per finalitzar aquest recorregut a l'esquerra, abans d'acabar el carrer La Murta, hi ha dos carrers retolats a nom de dos poetes que van escriure els seus versos en llengua castellana. Se trata dels carrers poeta Jorge Bien i poeta Blas de Otero. I és que Benimaclet no podia estar sense homenatjar també als poetes que van escriure els seus versos en castellà. I en estos dos poetes estan representats tots els poetes espanyols que van enaltir la poesia espanyola i a alts graus de perfecció i que és admirar en el món sencer. I en fi, me queda també un tema important. Per mi n'hi ha un altre carrer en un nom molt significatiu. Carrer dels poetes anònims. Sí? Què vol significar aquest terme? Poetes anònims? Pues homenatjar a tots aquells poetes desconeguts, ignorats per la immensa majoria dels veïns, però que tenen ànima de poeta, un sentiment poètic i íntim, i van escriure les seues poesies personals i meravelloses, però ningú les va publicar, perquè no van tindre notorietat, però ells la poesia la portaven dins, en l'ànima, i en les ocasions, en les reunions familiars, en les festes del poble, i quan tenien l'ocasió declamaven a delícia de tots els assistents. Benimaclet, en les seues festes patronals, el dia de la Cecília, en la venida del centre musical, o quan tenien ocasió, declamaven els seus versos inèdits, propis, personal, moltes vegades espontànios, i que feien les delícies de quan els escoltaven. A tots ells, el nostre homenatge, la nostra consideració per la seva llavor desconeguda i callada, i que tant contribueixen al benestar i satisfacció de la vida dels familiars i dels veïns.
antes de acabar, jo pudiera que tots pensarem que sí, tinguérem uns grans poetes així en Benimaclet, en aquella època d'or del segle passat, de la primera meitat i de la meitat següent. Però jo no me resistix a considerar que avui no n'hi ha també en Benimaclet en sentit poètic. I jo, mirant les coses, estava mirant. Així hem tingut hasta el record d'en Juan Orquín, que té uns llibres meravellosos de poesia. Així hem tingut a Amparo Nicolau, hem tingut a Amparo Arce, hem tingut a Josep Puigades, a Paco Francisco i molts que tenen... Jo he agarrat algunes referències d'algunes poesies d'ells. Per exemple, jo recordo a Chano, José San Martín, Chano, que era el soterrador del cementeri de Benimaclet, pues ell tenia una gràcia per la poesia i sempre que podia en el musical o en molts puestos ell les declamava. I don Juan Orquín té un llibre preciós que jo he agarrat algunes poesies d'ell i no puc deixar de dir-les encara que siga breument. Don Juan Díaz, en sus orígenes, aquí, en este lugar, fueron las aguas de las fuentes y esa tierra que emerge entre el ser y no ser de la mar. Benimaclet es la huerta de Valencia, que palmo a palmo han robado al mar, con denodado empeño y afán, unos hombres que nadie debe olvidar. Y además de don Juan, yo antes he nomenat a San Martín, el soterrador de Benimaclet. Ell, ahir tants anys complint en el seu treball, també va escriure moltes poesies. I una d'elles diu: Verge dels desemparats, en quina ànsia, oh Maria, esperaven este dia els nostres antepassats. Així, en este camp sant, s'encontra la veritat. Així, tenim la igualtat en llàgrimes derramant. Prega per tots, mare meua, dels majors al més xiquet. Prega per Benimaclet, demane en presència teua. I encara he trobat més poesies, perquè en els llibres de festes patronals de Benimaclet tenim a un clavari que va publicar una fotografia que diu així: a les afores de València hi ha un poble de llauradors que té la terra molt fèrtil i bona gent a muntons. Benimaclet, com tots sabeu, és un poble de valents, de gloriosos homes i dones que treballen per sa gent. Benimaclet és mon poble, Benimaclet és ma gent, Benimaclet és mon viure, Benimaclet mon ple. I en tot això acabe reafirmant-me en la meva idea i el meu profund sentiment de que Benimaclet és un poble de poetes. Res més. Si algú de vostès vol fer alguna pregunta o algun comentari sobre el llibre o el que ha exposat Cristóbal, anem a veure. L'altre llibre que és protagonista d'esta vesprada se trata de Benimaclet, el meu poble. El seu autor és Pau Giner. Jo a Pau, això ja és cosecha pròpia, a Pau el coneix poc de temps i la veritat és que té dues virtuts, a part de totes les que pot tindre, dues virtuts que m'ha sorprengut i és el gran coneixement que té de València i de Benimaclet, així com la seva capacitat enorme de treball. A continuació vaig a nomenar la xicoteta biografia que m'han preparat i que diu: Pau és metge especialista en neurofisiologia clínica. Se va llicenciar en medicina en la Universitat de València, on ha realitzat els cursos de doctorat, especialista
En el seu cas de l'epilèpsia i la son. Està en possessió de màsters i cursos d'especialització. Actualment és president de la Societat de Neurofisiologia de la Comunitat de València i Múrcia. Ha publicat diversos llibres i desenes d'articles científics en revistes nacionals i internacionals. Des de jove mostrà interès per la història i la cultura valencianes, sent membre de la Societat de los Ratpenat, de l'Institut d'Estudis Valencians i Convenció Valencianista. Des de fa 5 anys és dels administradors del poble de Benimaclet, des d'on se promociona la història i tradicions del nostre poble. I a hores d'ara és el president de l'Associació Cultural Poble de Benimaclet. En tots vostès, Pau Giner. Moltes gràcies, Bé, doncs anem en l'altra presentació de l'altre llibre. A veure, jo no soc historiador, soc metge, però com ha dit Vicente, soc aficionat a la història del meu poble, y entonces en este llibre lo que hem intentat fer és un poquet, són com historietes que poden llegir, el llibre se pot començar per qualsevol pàgina i acabar per qualsevol altra. Són capítols independents, no segueixen un a l'altre. Jo ara vaig a contar-vos un poquet, no tots els capítols, perquè si no estaríem així 3 hores, vaig a contar-vos un poquet de què va. Té diverses parts. La primera part és un poc de la història, entonces faig un poquet d'un retall. Em comença per la famosa làpida àrab que se va trobar en Benimaclet, no sé si sabeu la seva història. Un llaurador, mentre llaurava un camp, se trobà una pedra molt gran que al traure-la era una làpida, i aquesta làpida acaba comprant-la un senyor de València, la va posar en la frontera de sa casa, allí va estar uns 100 i pico d'anys pegant-li la punxa al sol, destrossant-se, la casa aquesta se va assolar i algú la va trobar per allí i avui està en el Museu González Martí de ceràmica, és una preciositat i en això podem assegurar que Benimaclet estava poblat ja en el segle X. En acabant ja passem a la Reconquista. Sabem que Benimaclet va ser ocupat per les tropes de Jaume I abans d'entrar a la ciutat, perquè al no estar fortificat Benimaclet era una alqueria i van passar per ací, i sabem que Benimaclet va ser repartit en el llibre del repartiment, sobretot a aragonesos. El que era el senyoriu de Benimaclet se va donar als germans García i Ximeno Pérez de Pina, que eren d'Osca. Ells van ser els primers senyors de Benimaclet. Jaume I va configurar Benimaclet com un senyoriu, no un marquesat ni un condat, era un senyoriu i nomenar a aquestes persones els primers senyors de Benimaclet. El senyoriu era un títol hereditari, que ho anaven heretant els teus fills, i primer senyor, segon senyor. Estos són els senyors de Benimaclet que no van tindre molts. El primer va ser estos germans, que acaben passar a Artal d'Aragón, que havia també col·laborat en Jaume I en la conquista de València. Tenim la sort de tindre en la nostra llista de senyors de Benimaclet a Francesc de Vinatea, que, si no ho sabeu, el llibre ho podeu llegir, va ser un héroe valencià que, com va dir Miquel Aldet, era civil i civilitzat, perquè una persona era jurat de la ciutat de València i se va enfrontar al rei per evitar que dividira el regne de València en dos, que era un contrafur, i va imitar la seva divisió. I ell va ser senyor. En acabant va ser Jaume Castellana, que era la dona de Francesc de Vinatea, i ja passà a la família Serra, que va ser l'últim senyor de Benimaclet, va ser Jaume Serra, en 1409, que va vendre el senyoriu de Benimaclet al capítol de la catedral. Això a mi sempre és una qüestió que no entenia, per què el senyoriu de Benimaclet se'l va quedar el capítol de la catedral, que pintava, era una història que no acabava d'entendre perquè la Iglesia s'havia fet en el senyoriu de Benimaclet. Bé, doncs
l'explicació ve en aquest edifici, no sé si el reconegueu. A veure, això és la catedral de València, així està la porta de l'Almoina, i això és l'edifici de l'Almoina, que avui no existeix, estan les ruïnes romanes. El que va passar va ser que un bisbe valencià va morir i va donar a l'Almoina. L'Almoina era una entitat benèfica fundada 100 anys darrere, en 1300, com si fos avui Càritas. Ara anava la gent que no tenia a demanar i se li donava. Esta institució, l'Almoina, tenia aquest edifici, que és el que avui són les ruïnes romanes, on la gent anava a demanar, al Palau de l'Almoina. Clar, què passava? Aquesta donació de 18.000 sous que va donar este bisbe, hi havia un problema. Aquests diners se repartien i s'acabaven. Entonces, el que va fer el capítol de la catedral va ser comprar el senyoriu de Benimaclet per a tindre unes rentes per a sempre, per a poder seguir fent la beneficència durant molts anys. Entonces, els llauradors de Benimaclet havien de pagar a l'Almoina 45 lliures a l'any, que això era el que feia beneficència l'Almoina. L'Almoina va estar en actiu fins a la desamortització de Mendizábal en 1836. Ja van desaparèixer també els senyorius i desaparegué el senyoriu de Benimaclet. Bé, un personatge que va estar així en Benimaclet, intentar amagar-se així en Benimaclet, va ser l'Encobert. L'Encobert va ser, a veure, quan va morir Ferran el Catòlic, sabeu que hi havia un problema perquè només tenia una filla, que era Joana, l'havien incapacitat, i també sabeu que Ferran se va casar en segons núpcies en germana de Foix. Si Ferran tenia un fill, era l'hereder de la corona d'Aragó i se separava de Castella. Ferran intentà tindre un fill, diuen que va morir per culpa dels afrodisíacs i no tant tindre descendència, i va morir en l'única descendència que Joana, però al morir van aparèixer encoberts, diversos encoberts, però el més famós va ser este que intentava amagar-se en Benimaclet,